Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Avui temps per l'anàlisi política, avui temps per comentar el panorama polític de la ciutat i del país després de les eleccions del 14 de febrer. Ens acompanya Raquel Sans, diputada electa per Esquerra Republicana, cap de la llista més votada a la demarcació de Tarragona el passat 14 de febrer. 15 dies després, doncs, de la cita electoral, volem repassar amb ella el moment política actual en plenes negociacions per constituir, per formar el nou govern de Catalunya. Raquel Sans, bon dia. Molt bon dia, Ricard. Bon dia i benvinguda al programa Única Circunscripció amb victòria d'Esquerra Republicana, la de Tarragona, la que encapçalava Raquel Sans com a cap de llista d'Esquerra Republicana. Recordem, 5 escons d'Esquerra Republicana davant dels 4 del Partit dels Socialistes i de Junts per Catalunya, i 4 punts de diferència respecte al segon classificat. Això, vist amb la perspectiva d'aquestes dues setmanes, què suposa? Home, suposa que Tarragona, que entès com a Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre i el Baix Penedès, s'estan fent bé les coses. I penso que el resultat d'aquestes eleccions al Parlament són fruit també de molta feina que s'està fent des dels ajuntaments, des de la Diputació, no? I per tant, aquests resultats crec que avalen aquesta manera de fer d'Esquerra Republicana després de les eleccions municipals. És a dir, no, crec que és una feina d'equip, no? I és una feina de formigueta que diem Esquerra Republicana, i que per tant això s'ha traduït en aquests bons resultats electorals, que és la primera vegada a la història que guanyem a la demarcació, i a mi em fa molta gràcia, no? Sempre amb el concepte aquest de Tabàrnia, doncs escolta'm, de Tabàrnia res, jo sempre ho dic, Tarragona Republicana, i aquest 14 de febrer s'ha tornat a demostrar. Vostè s'ha expressat des de fa temps la voluntat de créixer en l'àmbit independentista, en l'àmbit republicà, la via ampla era un dels eslògans d'aquesta campanya, i és evident que vostès han crescut, han guanyat les eleccions a Tarragona, han crescut especialment en algunes comarques de l'interior i a les Terres de l'Ebre, però en canvi se'ls resisteix ciutats com Tarragona, com la capital. Aquí han quedat a més de 5 punts del primer partit, el més votat, el PSC. Què falta? Què els hi falta a vostès? Ens falta saber arribar a aquesta part de l'electorat. Jo crec que, no, que és el repte que ens marquem, i de fet amb el llibre del Tornarem a vèncer de l'Oriol Junqueras i la Marta Rovira marquen molt clarament quin és el camí a seguir, no? I quin és el camí pel qual hem de seguir creixent. Passa per ser presents, cada cop més presents, per ser cada cop més forts en barris, per exemple, com els barris de Ponent de Tarragona, on evidentment encara hi ha molt camí per recórrer. I aquí jo penso, Ricard, que és un tema de connexió, de ser capaços d'explicar el missatge i de ser capaços d'arribar. Aquí tenim un repte, i penso que hem de centrar esforços a ser capaços de poder explicar que la idea de república, que la idea de república catalana, al final és la millora dels drets socials, no? I dels drets polítics de tota la ciutadania, també la dels barris, no? I per tant penso que aquí tenim un repte de ser capaços de fer arribar el nostre missatge. I això com es fa? Gestionant, governant bé des de Catalunya, des del govern de la Generalitat, des del govern de Catalunya, des del govern municipal? Sens dubte, o sigui, la nostra millor manera de demostrar que podem ser útils a la gent, perquè durant la campanya ho hem repetit molt, ser útils a la gent vol dir millorar la vida de les persones, i vol dir fer polítiques que millorin la vida d'aquestes persones. Per tant, tenim reptes en clau de Tarragona, com per exemple tot el que té a veure amb el desplegament del Pla Secta. Un bon desplegament del Pla Secta, fer bé la feina en aquest àmbit, no? I deixar-nos de declaracions erràtiques, i treballar, doncs, per exemple, per fer simulacres a les escoles, per donar tota la informació que ens demana la ciutadania. Crec que és una manera de poder demostrar a la gent que viu en aquests barris o que viu en aquestes zones de la ciutat que en aquest cas la idea de república és la més útil també per als seus drets. Com farà valdre Raquel Sans la seva victòria, la victòria d'Esquerra Republicana a la demarcació de Tarragona dins del seu propi partit? És a dir, d'alguna manera reclamarà més pes de Tarragona, del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre al sí del seu partit, d'Esquerra Republicana? Jo crec que el que demanem i el que reclamem com a conjunt al Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre i Baix Penedès passa més per estratègia en clau territori.
És a dir, nosaltres el que defensem, el que demanem, el que reclamem és una estratègia en clau territorial perquè tenim reptes sobre la taula que són molt importants. Parlava del desplegament del Pla Secta, però parlem també, per exemple, de la reconversió de la indústria química. No? Aquí tenim un repte a través dels fons Next Generation, però també tenim altres reptes que passen per la reordenació de les energies renovables i tota l'arribada d'eòliques i fotovoltaiques que estan arribant, tota la necessitat d'un pla de xoc i també d'un pla de reconversió del turisme, que aquí estem molt afectats també, no? per aquesta crisi que ha afectat molt directament el sector del turisme. Per tant, nosaltres el que reclamem és tenir pes des del punt de vista de l'estratègia del govern de la Generalitat com a territori. El Delta de l'Ebre és un altre dels reptes que tenim com a la nostra demarcació, o per exemple la reclamació i la reivindicació del Priorat com a patrimoni material de la humanitat. No? Són alguns petits reptes que si no tens pes al govern des del punt de vista estratègic doncs difícilment podràs dur a terme. No? I vostè està disposada, doncs, es compromet d'alguna manera que hi hagi més pes del Camp de Tarragona? Nosaltres el que demanem... Vostè sap el discurs victimista sí, moltes vegades, sí. No? Del menysteniment que tenen les institucions del país respecte al sud. Creu que podem acabar en aquesta propera legislatura o pal·liar com a mínim aquest discurs victimista? Em nego a caure en el discurs victimista. Nosaltres sabem què és el que necessita el territori i, per tant, el que hem de fer és defensar el nostre territori allò amb ungles i dents, que diria aquell, no? I, per tant, posar sobre la taula constantment l'estratègia. Perquè moltes vegades es cau, i és el que veig, o s'ha caigut, hem de posar algú del territori, no? Així, necessitem un conseller de Tarragona. Ja, però per fer què? Sí, quin és el repte que tenim? Estem treballant d'una altra manera. Nosaltres el que plantegem és quins són els reptes del nostre territori i a partir d'aquests reptes segurament doncs això anirà lligat a noms o a persones que puguin defensar aquests reptes. Però comencem al revés. És a dir, no ens plantegem tant que hi hagi d'haver un nom de Tarragona, que òbviament doncs ens encantaria que hi fos i si n'hi hagués dos, millor, però el que defensarem és una qüestió més de projecte, d'idea, de necessitats en clau territorial. El fil d'això últim doncs, que comenta, vostè al final d'aquest procés es veu de consellera? No, sincerament, vull dir, no m'hi veig gens de consellera i ho he dit de manera molt oberta i no es pot dir mai, Ricard, d'aquesta aigua no em veuré, perquè si m'haguessis preguntat dos dies abans d'anar de cap de llista, doncs segurament t'hagués dit, ostres, no? Però està clar que personalment, des d'una òptica molt, molt personal, penso que és important que ara, no, que més o menys ja ha estat dos anys al Parlament de Catalunya, que comences a agafar la dinàmica, que comences a saber com funciona tot, puguis d'alguna manera seguir desenvolupant aquesta tasca des d'un punt de vista estratègic, perquè hi ha molta feina a fer. Segurament és una feina la del Parlament que queda molt lluny de la ciutadania, no és tan executiva, és molt més legislativa, però és igualment important. No? I penso que el Parlament encara hi ha molta feina a fer i des d'un punt de vista personal doncs m'agradaria poder-la continuar fent. Creu, però, que sí que necessita el Camp de Tarragona al final d'aquest procés que vostè deia de primer les idees, primer el projecte, primer el govern i després les persones? Creu que realment el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre necessiten almenys un conseller en el futur govern? No només parlo d'un conseller, sinó que parlo de tota l'estructura de govern, és a dir, l'estructura de govern és molt àmplia i ens quedem moltes vegades en la foto, no? La foto del conseller, de la consellera, però hi ha tot un sotogoverno, per entendre'ns, on també hi ha molta presa de decisions, on també hi ha molt dibuix estratègic de quines són les polítiques del futur, que també és important ser-hi capaç d'incidir, per tant, evidentment, no?, que igualment des d'una òptica personal penso que hi hauria d'haver algú del Camp de Tarragona, una de les Terres de l'Ebre o del Baix Penedès en alguna de les conselleries, però també penso que tenim el repte de ser importants i de tenir pes també en aquesta estructura. En les segones files de l'estructura del govern. Que moltes vegades són més importants que les primeres. Que les dels propis consellers i conselleres. Vostè diu que vol seguir de diputada al Parlament després de l'experiència de l'anterior legislatura, però pot ser que sigui o aspira a ser, per exemple, portaveu parlamentària del grup parlamentari? La veritat és que aspiracions personals en aquest sentit no en tinc. Vull dir, jo aspiro a seguir podent participar del projecte col·lectiu i, per tant, sumar allà on em necessitin. Si em pregunta, doncs, home, m'agradaria seguir sent portaveu de la Comissió de Control de la Corporació Catalana de Mitjans. Aquí sí que m'agradaria seguir fent la feina, que ja es va començar, que és el meu àmbit professional, que és l'àmbit, no, en el qual doncs, tens idees de com s'ha d'encaminar tot plegat.
I altres reptes, per exemple, formar part de la Comissió d'Economia no m'ho pensava pas. En l'anterior legislatura vaig poder participar de la Llei d'Acompanyament dels Pressupostos de la Generalitat pel 2020, que va ser un aprenentatge brutal. Per tant, seguir estant a la Comissió d'Economia i més ara que hi haurà l'arribada dels fons Next Generation, penso que també és important. Per tant, si em pregunta per reptes personals, doncs miri, si em sent el coordinador del grup, aquests serien els meus. Molt bé, doncs aquí queda el missatge d'entrada. Ara estem en uns dies de negociacions per formar el nou govern, fa 15 dies de les eleccions. Recordem que el 12 de març, per tant d'aquí 10 dies, o 12 dies millor dit, s'acaba el termini per constituir la mesa del Parlament i per tant tindrem Parlament en dues setmanes i després el 26 de març s'acaba el termini per formar govern. Com creu que serà el futur govern de Catalunya, Raquel Sans? A mi, com m'agradaria que fos, és el que hem dit durant tota la campanya, és a dir, a mi m'agradaria que fos un govern ampli, un govern que no fos com l'anterior, on hem vist, no?, doncs que el fet de no tenir una majoria et limita, et dificulta el dia a dia. De fet, també ho veiem a l'Ajuntament de Tarragona, que això doncs suposa un desgast molt gran, sobretot quan tens un repte tan gran de país, no?, com la sortida d'aquesta crisi, la reconstrucció econòmica i, evidentment, sense oblidar el nostre projecte nacional. Per tant, tenim aquí com, no?, com dos grans reptes i, per tant, un govern fort i sòlid seria el que m'agradaria. Com veig la realitat? Doncs desconec quina és la lletra petita de les negociacions, perquè abans d'entrar en antena li explicava, no?, que sí que s'estan intentant portar amb molta discreció aquestes negociacions en un cercle molt reduït per evitar filtracions, per evitar que aquestes filtracions puguin intoxicar d'alguna manera o puguin distorsionar el que es parla a la taula. Jo veig de portes en fora i una mica com qualsevol espectador que s'ho mira, veig que és difícil que les formacions que tenen vetos creuats doncs puguin entrar a govern. Per tant, em preocupa també, eh? És a dir, una cosa és el que jo voldria, l'altra cosa és el que s'intueix, ja et dic, des d'un desconeixement molt gran de quina és la lletra anem, petita. Anem, doncs, amb un govern d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, com l'anterior, però amb la presidència en mans d'Esquerra, que és la formació més votada? Jo espero que no. De fet, s'està intentant negociar per no tenir aquest govern sobre la taula, que si ha de ser, doncs acabarà sent i per tant no hi ha una altra opció, però crec que hem de fer un aprenentatge, no?, dels errors passats i per tant crec que necessitem un govern més ampli, un govern on entrin altres actors, on d'alguna manera es trenquin aquestes dinàmiques de relació negativa que han imperat en el passat i també que aquests actors que des de fora doncs, han estat crítics i han estat molt taxatius, no?, dient, escolta'm, això es podria haver fet així, això s'hauria d'haver fet així, hem sentit molt que deien, ostres, un govern que no ha governat, doncs escolta'm, ara se'ls dona la possibilitat que facin aquest pas endavant i que assumeixin també responsabilitats de govern que... Abans també ho comentava, assumir responsabilitats del govern moltes vegades és assumir contradiccions, no? I per tant animar a tothom a que deixem de banda, no?, els purismes o aquesta idea de, ostres, ha de ser tot com jo dic, perquè evidentment els resultats electorals demostren que necessitem entendre'ns i com més actors ens puguem entendre millor. Quan parla d'actors, el tercer actor seria la CUP abans que els comuns, creu vostè? Jo crec que, o sigui, en el nostre món ideal, no?, i tal sí, com vostre, en el seu món ideal és un govern a quatre. A quatre, sí. Això està clar. Però si és, per exemple, només un govern independentista, per fer què? Després de l'experiència dels últims 3 anys, amb la ressaca, entre cometes, dels fets del 2017, amb gent a la presó i encara a l'exili, un govern independentista exclusivament, per fer què? Precisament per decidir què hem de fer. És a dir, jo crec que aquests 3 últims anys, amb aquesta repressió, que moltes vegades la ignorem, però que hi és molt present, no?, i que es pateix molt directament, ens ha portat a que cadascú tirés una mica cap allà on volia anar. No? Jo faria això, jo faria allò, sí. Però si volem avançar en el projecte nacional, necessitem dibuixar quina és l'estratègia a seguir. I, per tant, asseure a la mateixa taula, tenir tots les mateixes responsabilitats, ens ha de portar a seguir avançant en aquesta línia. Jo no li puc dir per fer què exactament, perquè passa per l'entesa dels 3 actors independentistes i, per tant, aquest és el repte que tenim, no? I si jo ara digués, no, és que aquest govern ha de fer això, estaria fent un flac favor a l'estratègia que necessitem. Però després, més enllà de l'estratègia nacional, que evidentment hi ha de ser
ha de ser consensuada, com va passar l'1 d'octubre, i es va demostrar, no?, que quan els actors, tant des del punt de vista polític com però també des de la societat civil, anem a la una, malgrat les discrepàncies, malgrat els matisos, etcètera, etcètera, som capaços d'avançar. Tenim un altre repte, que és la reconstrucció social del país. I aquest és més important, perdoni, que el full de ruta independentista? Són en paral·lel, és que no n'hi ha un més... És tan important una cosa com l'altra per Esquerra Republicana? Exacte, és a dir, són dues coses totalment que han d'anar en paral·lel. La gent ha de viure, la gent ha d'aixecar les persianes dels seus negocis, la gent ha de cobrar els ERTEs, la gent ha de portar els nens a l'escola, la gent ha de... I això és una realitat, és un dia a dia que no s'atura. Quan dèiem el creixement de l'independentisme, com es pot produir? Amb un bon govern. No podem estar de braços creuats, perquè l'estratègia independentista no serà d'avui per demà. Tant de bo, pogués ser una cosa que aconseguíssim demà, però no serà demà que aconseguirem la independència. Per tant, necessitem una gestió del mentrestant i una reconstrucció social que també ens ha de seguir fent créixer des del punt de vista independentista. No, tu no li pots dir a les persones, no, miri, escolti, més que d'aquí 3 anys farem un referèndum. Mentrestant, no tenim cap mena d'estratègia des del punt de vista educatiu, no tenim cap mena d'estratègia des del punt de vista dels serveis socials. Crec que és evident, sempre ho diem, justícia social i independència són dues cares de la mateixa moneda, totalment. Veurem quins són els actors que finalment participen del futur govern de Catalunya, però mentrestant, des del punt de vista d'Esquerra Republicana, com hauria de ser l'estructura d'aquest govern? Hauria de canviar molt respecte a l'últim que hi ha hagut, també precisament, entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana? De fet, hi estem treballant, Suposo que cadascuna de les formacions que estem entrant en aquesta negociació està imaginant com seria el govern ideal. I vostès com se l'imaginen? Nosaltres ens l'imaginem, i així ho hem dit també en campanya, tot i que no acostumem a parlar massa d'estructura de govern, perquè els temps que corren fan que hagin de ser governs de coalició i, per tant, parlar d'estructura de govern en el programa és poc, no? És poc prudent moltes vegades. Sí que hem dit que calen dues conselleries diferents, que això no vol dir que siguin dues conselleries noves, sinó que cal una reestructuració del govern que passa per la creació d'una conselleria d'Igualtat i Feminismes. Tenim molts reptes en aquest sentit i no s'han abordat amb tota la intensitat que caldria, perquè no, l'any passat a Catalunya 14 dones assassinades per violència masclista, més de 1.200 des de l'any 2010 a l'Estat espanyol, més dones assassinades que pel terrorisme, i no, DETA en aquest cas, i vam tenir una estratègia antiterrorista, però no hem tingut una estratègia des del punt de vista de la lluita contra les violències masclistes, que al final són la punta de l'iceberg. No? Per tant, aquí tenim un repte importantíssim, i després una segona conselleria que té a veure amb l'acció pel clima. És un dels reptes globals dins el marc de l'Agenda 2030, dins el marc dels Acords de París del 2050. Tenim un repte de transformació perquè ens hi juguem la salut del planeta, ens hi juguem la viabilitat del planeta, i per tant aquí també tenim un repte que passa per aquesta Conselleria d'Acció pel Clima, no? I això també és una de les coses que hem explicat en campanya. I ja que ha citat la Conselleria d'Igualtat i Feminisme, i tenint en compte el seu perfil i la seva implicació en aquestes qüestions, i tornant al d'abans de l'entrevista, no li agradaria participar directament en aquesta conselleria, en aquest nou departament, com a nous reptes del govern futur de Catalunya? M'encantaria col·laborar, participar, sumar. De fet... Però no ser la consellera d'Igualtat i Feminisme. No, en la lògica feminista és un treball conjunt, és un treball de col·lectiu, i per tant hi penso aportar tot el coneixement, tot l'esforç, tota la dedicació, però evidentment com a repte personal no passa per ser consellera. Amb tot el que està passant aquests dies, amb les manifestacions per la llibertat d'expressió, pel cas de Pablo Hasél, pels incidents i els aldarulls, el Departament d'Interior torna a estar a l'ull de l'huracà, i vostè abans citava més el Pla Secta, no?, com a repte important pel territori, recuperar un Pla Secta amb millors condicions després de l'accident d'Iqoxe. Interior hauria de ser un departament, creu vostè, que hauria de passar mans d'Esquerra Republicana? I treballen amb aquesta hipòtesi? Doncs la veritat és que no li sé dir amb quina hipòtesi, i sóc molt honesta, amb quina hipòtesi de negociació s'està treballant, perquè com li deia, les negociacions s'estan tenint en aquest marc molt, molt tancat. És evident que a Interior calen canvis, que cal una transformació, i en tot cas cal un debat molt més pausat i allunyat de situacions d'estrès com les que estem vivint. No? Ara estem en plena negociació i sembla que qüestionem el model d'ordre públic ara que estem en plena negociació d'un govern. Penso que és important que aquest debat, que aquesta redefinició del model d'ordre públic es faci
de manera molt més pausada, de manera molt més tranquil·la i sense apuntar directament al cos, no? Com s'està fent, perquè al final tots són persones i si t'estan qüestionant constantment la teva feina, doncs difícilment podràs desenvolupar la teva feina de manera adequada, no? Per tant, penso que és un debat que hem de tenir. Hi ha imatges que no són tolerables, hi ha situacions que no són tolerables i, per tant, penso que és un debat que hem de tenir, però no voldria contribuir pas a generar tot aquest soroll mediàtic que va molt bé per, com a periodista que sóc, per generar titulars, mira aquest ha dit, l'altre ha dit, però que sumen molt poc realment a l'hora de replantejar quin model de policia volem. En tot cas, vostè creu que l'actitud del govern, el govern en funcions, recordem que el govern està en funcions després de les eleccions del 14 de febrer, ha estat una actitud tèbia, com diuen molts sectors, sobretot empresarials i els afectats pels aldarulls, pels incidents, pels robatoris, en comerços, o creu que està a l'alçada? Quan vostè parla d'una actitud tèbia... Perquè és el que diuen alguns sectors econòmics i empresarials. Al final hi ha diferents fonts de conflicte, no? I per tant és el que diu una de les parts que entra en conflicte i... No? Lògicament mai no ho podràs fer al gust de tothom. Si parles amb determinats sectors et diran que no, que el govern ha tingut una actitud, no? Totalment repressiva i que ha estat una actitud totalment contundent. Per tant, a l'hora de valorar l'actitud o a l'hora de valorar com s'han fet les coses, depèn d'amb qui parlis, no? Cadascú té el seu prisma, cadascú té la seva visió i, per tant, jo crec que també hi ha interessos a l'hora de, no? de dir quina és l'actitud del govern, perquè al final estem en un procés de negociació i tothom intenta jugar des d'un punt de vista estratègic les seves cartes i, per tant, hi ha sectors que també d'alguna manera t'estan dient molt clarament cap on has de mirar a l'hora de fer govern. Mm-hmm. I això també és una realitat que s'ha de tenir en compte. Acabo a Tarragona Ciutat. Com veu el govern en minoria? Vostè reconeixia abans, recordava, i a més, és una realitat. El govern en minoria de Pau Ricomà a l'Ajuntament de Tarragona. Recordem, també s'ha parlat molt en les últimes setmanes de negociacions per ampliar el govern en la línia de Junts per Tarragona, també en la línia de la CUP. No sé si creu que les negociacions ara per formar govern a Catalunya poden influir en el panorama polític tarragoní i com ho veu en qualsevol cas. Jo espero que no. És a dir, espero que no influeixin les negociacions en l'àmbit català perquè la lògica tarragonina és diferent, no? des del punt de vista de la necessitat que tenim a Tarragona i jo aposto claríssimament per aquest govern ampli. El Pau Ricomà, l'alcalde de Tarragona, ho ha dit no? en reiterades ocasions. Necessitem un govern fort per poder dur a terme totes aquestes polítiques que hi ha en cartera, que hi ha voluntat de fer, que hi ha voluntat de transformar la ciutat, que veníem de 12 anys d'un govern, en aquest cas del PSC, que havia mirat sempre cap a les dretes espanyolistes i per tant ara tenim l'oportunitat de fer les coses diferents. Ara bé, un govern en minoria o un govern tan just des del punt de vista de la quantitat de persones que en formen part és difícil. Per tant, aquesta transformació és molt més costosa, és molt més difícil. Per tant, animar també aquestes formacions a que facin aquest pas endavant, a que tothom es deixi de vetos creuats, també el govern de sí, l'Ajuntament de Tarragona. Els comuns sembla que estan distants amb la possibilitat de que, per exemple, entrin Junts per Tarragona, que seria una mica el mateix veto que hi ha a nivell català entre l'àmbit dels comuns i l'àmbit de Junts per Catalunya. Animar els comuns a que facin com van fer el govern de la Generalitat amb el pressupost de l'any 2020, on vam ser capaços de posar-nos en comú. Esquerra Republicana, no? Vam pivotar els acords, en aquest cas, entre els comuns i Junts per Catalunya, on, lògicament, hi ha discrepàncies i hi ha qüestions que es veuen de manera molt diferent. Però si realment volem avançar, no? No podrem avançar si no som capaços d'aparcar aquestes discrepàncies, que lògicament hi han de ser, però que si volem tirar endavant i volem transformar, al final els comuns també han de fer una reflexió de quants representants tenen no, dins l'Ajuntament de Tarragona i, per tant, quin és el pes específic que també tenen dins l'Ajuntament de Tarragona. Per tant, animar a tothom a deixar de banda aquestes discrepàncies per poder transformar, si no, doncs no es podrà fer. Ja ho hem vist amb aquests intents fallits de moció de censura, que després han implicat tot el que han implicat dins l'Ajuntament de Tarragona, que déu-n'hi-do com d'entretinguts estem. Li preocupa, i acabo ara sí, això que l'espai polític, que vostè ara recorda que tenen dos regidors a l'Ajuntament de Tarragona, veti d'alguna manera l'ampliació i la solidesa del govern?
A mi em preocupa que no siguem capaços d'entendre què és el que necessita Tarragona ara mateix, i Tarragona necessita un govern fort, necessita un govern numèricament fort per poder fer la transformació després d'aquests 12 anys de govern, no? I realment quan sento en aquest cas doncs, la portaveu socialista sent molt crítica respecte a les polítiques de l'Ajuntament de Tarragona, realment em sorprèn, no? Perquè dius, han estat 12 anys governant i ara de cop i volta els hi agafen les presses quan també hi ha una herència de qüestions que no s'han gestionat de manera adequada, i per tant el govern actual no només ha de gestionar el dia a dia, sinó que ha de gestionar en aquest cas doncs, qüestions com, no sé, el jardí vertical de la Tabacalera, per posar un exemple, o la construcció d'un pavelló, en aquest cas, sense pensar en l'endemà. Es va construir l'edifici, està molt bé pensar en inversions, en grans inversions, però també és important pensar en l'endemà. Raquel Sans, diputada d'Esquerra Republicana, cap de llista de la llista més votada a les eleccions del 14 de febrer a la demarcació de Tarragona. Gràcies per compartir aquests minuts avui a Ràdio Ciutat de Tarragona enmig d'aquestes negociacions per formar govern. I, en fi, que vagi molt bé. Molta sort. Moltes gràcies. Gràcies a Raquel Sans, avui la convidada del Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.